L'home és el rei de la creació, i un bé negre. Sempre hem sabut que això no era cert. L'home pot tenir la pretensió de venir dels déus, sí, però ni més ni menys que les altres coses que existeixen i que coneixem perquè entren dins del nostre radi sensible, ni més ni menys. L'home es creu l'únic ésser pensant perquè té consciència de si, però i els altres? No és conscient un gos, un gat o una cadernera? No té capacitat de triar? No té el vir per anar aquí o allà? I si no en té, és que l'home no té determinades les seves accions també per la necessitat, molt més que no pas pel desig? No actua un banc de sardines en benefici propi i de la col·lectivitat? L'home potser té més capacitat per transformar el medi, tanta que fins el fa inevitable, però s'hi adapta i s'hi anxova en les ciutats, en les aules o en els avions per tal de donar satisfacció a les seves necessitats, tal qual les sardines. L'home es pensa que és molt original i que domina la terra, i honrava. Molt més originals i fastuosos eren els grans sauris, i ja no en queda cap. Tan sols alguns ossos escampats pel subsol. El seu regnat tremabund va ensorrar-se estrepitosament. Els dinosaures no els va matar cap meteorit. Això són fantasies cataclísmiques de científics que no toquen ni quarts ni hores. Els diplodocus i altres megarèptils van acabar sent víctimes dels bitxos, molt més petits. Els bitxos més petits del món, els microbis. Els virus, de tan senzills que són, de tan modestos i austers, gairebé no se'ls considera ni animals, paràsits i prou, més semblants a un ínfim vegetal que no pas al, en comparació, descomunal bacteri. El virus és l'invasor que no deixa rastres un cop s'ha aprofitat de les parts toves i vitals de l'hoste. Per això, ni els paleontòlegs ni els biòlegs no n'han trobat rastres. L'home és l'única forma intel·ligent de vida a l'univers. Vas bé, cirerer! L'home és l'única forma de vida intel·ligent de l'univers. Vas bé, cirerer! Només cal veure certs països, certes elits creades per mantenir el subdesenvolupament material i moral dels pobles, per les quals parasitar de la solidaritat internacional és l'única prova d'intel·ligència. Són, però, cultures condemnades a la desaparició. Els virus i altres microorganismes terrestres actuen sota el senzill i doble impuls de fagocitar energia aliena i reproduir-se en aquests mitjans fèrtils. La seva intel·ligència congènita es mesura pels resultats. Si proliferen, guanyen. Si formen epidèmies i pandèmies, tenen raó, i nosaltres no. Nosaltres som el seu pa i la seva maternitat. D'alguna manera, som fills nostres. Microbi, estem fets l'un per l'altre.